Twitter titulat Pinocho. Ixa titella en vida que quan mentia li creixia el nas. Ahí veuen el nostre Pinocho Rajoy particular, una titella en mal de Gepetto Sarkozy. Amb ell veiem la fada Angela Merkel, que a canvi d'acceptar els seus desitjos li dona vida perquè pugui aparèixer un president de govern com cal. Els dos junts intentaran eixir de la balena de la crisi. Tots coneixeran el conte que va ser representat en els xusgalls valencians, no fa molt. Ahí tenim el nostre sostre, xicotet, tal com relata el conte, amb una valentia inexplicable. Correa, quina casualitat que aquelles factures foren pagades sense piular. A mi em fa pensar que alguna cosa no està del tot clar. Santa Rita Barberà. Doncs és realment impossible que la fallera major del regne de València no aparega en qualsevol conte ocorregut en les nostres benvolgudes terres valencianes. Així diuen vostès al nostre Peter Pan Gualet amb la seva companya de viatge, Campaneta Sant Jordi, i la nostra benvolguda Wendy Mariola. Tots junts lluitem per lliurar el país de Borriana mai només del Calpe Tagarcio i dels seus Pepe Pirates, el Pepe Pallarró, el Pepe Perallò, el Pepe Granel, el Pepe Moltagut, en fi, tots els Pepes, això. De la nostra comparsa veuran personatges com Ali Fabrà, home de grans somnis, i els 40 assessors, que veiem la riquesa del primer en vegada d'anar contra ells i anar juntat, a veure qui xucla més. Algo, els assessors que facin algo, bé. Jo no sé què passa, que sempre li ix. Serà que algú la ve. Tira. També veiem ballant. En fi, així acaba la nostra comparsa. Esperem que lo contat no puguen dormir. Encara que si no poden dormir, millor acompanyat, que ja se us ocorrirà algo per passar la nit. ¿Verdad, Pinocho? Pero tú nunca mientes, ¿a qué no mientes? No mientes, ¿no? ¿A qué van a acabar el payaya? No mientas, Pinocho, no mientas. ¿Y el museo fallero? ¿Nos lo van a hacer el museo? No mientas, que luego te crece la nariz. ¿Y el Ibi? ¿A qué Ibi no lo sube este año?
de Castelló, per favor. Qué bonito.
Christmas, Lady J, Max, and Miss.